El Reial Decret del 20 d'abril suposa un atac directe i brutal contra un servei bàsic com és la sanitat. Ara bé, de totes les mesures d'aquest Reial Decret, la més inhumana i la més immoral és la de negar la sanitat a les persones migrants. Persones que han vingut ací a treballar, a buscar-se la vida, a millorar. Lo primero que le quiero decir es que no es la primera vez que en España el Partido Popular tiene que entrar a arreglar los desaguisados que dejan otros. Y no es la primera vez que en España el Partido Popular tiene que tomar medidas, reformar y hacer lo que haga falta para intentar arreglar lo que otros se han encargado de estropear por su inacción de gobierno durante tantos años. No es la primera vez. Mà d'obra barata i explotada, amb el vistiplau dels successius governs. Ja els venia bé. I ara més, el Partit Popular pretén negar-los el dret a la sanitat. Señorías, son personas. No sé si se han adonado. Porque si la mejor manera de que sobreviva nuestro sistema nacional de salud es ahora tomar unas medidas porque en su tiempo y forma no se hicieron, oiga, nosotros lo vamos a hacer, opine usted lo que quiera. Un atemptat perpetrat pel Partit Popular, per Rajoy, per ordre directa del mercat, de la banca, dels poderosos, que són els que estan marcant la política al nostre estat i al nostre país. Nosotros no vamos a instar al Consell a que le diga al gobierno de España que retire un decreto que tras años de inacción y pérdida de tiempo por parte del gobierno de Zapatero se toman medidas para garantizar el presente y futuro de una salida excelente, universal y gratuita, ahorrando aproximadamente 7.000 millones de euros de los 15.000 millones que tiene déficit de la sanidad, cosa que a usted también parece importarle un pimiento. I anem a veure. L'argument del turisme sanitari. Una infàmia! Les persones que estan en situació irregular no venen per anar al metge. No. Venen a treballar, no per anar al metge. La major càrrega relativa d'estrangers per al nostre sistema de salut són alemanys, britànics i francesos. No llatinoamericans o africans, que és contra qui va aquesta mesura. Tono ese de agresividad que usted emplea una vez más, pues yo creo que la define perfectamente, la sitúa usted y aparte de su grupo en un discurso extraparlamentario y antisistema en el que están ustedes muy satisfechos. Señora de Miguel, sí, som antisistema, som anti un sistema que li dona els diners a Bankia i li lleva a l'educació i a la sanitat. Sí, antisistema. I vostès el que són, són uns mentiders i uns manipuladors. Com poden dir que aquestes mesures són per a fer avançar el sistema públic de sanitat? El volen fer, diuen, que és per a fer-lo més universal, quan el que estan fent és deixar fora de l'assistència a una part de la població, aquelles persones immigrants que no estan en una situació regularitzada. Per a fer-lo més universal, deixen fora a una part de la població. Per a fer-lo més gratuït, ens faran pagar tota una sèrie de serveis. I per a fer-lo més equitatiu, diuen que resulta que el que guanya 18.000 euros a l'any va pagar el 50% dels fàrmacs, igual que el que guanya 99.000 euros a l'any. Ixa és la seua universalitat, la seua gratuïtat i la seua equitat. Un sistema molt injust. Si realment volguessin ser justos, no ho farien aixina. Si realment volguessin que els que més tenen i els que més guanyen col·laboraren més a la sostenibilitat del sistema, ho farien mitjançant els impostos, ho farien mitjançant la renta. Així ho farien. Però el d'ara no és ni equitatiu, ni just, ni progressiu.